ya vemos lo que están haciendo los partidos separatistas. ¿Qué es lo que traen los partidos separatistas hoy a este pleno? Pues otra vez lo de siempre, más de lo mismo. Una propuesta de resolución que lo que pretende es continuar con el golpe que ya vivimos en 2017. Una propuesta de resolución que el Tribunal Constitucional, que vela por los derechos y los intereses y libertades de todos los españoles, ya ha dicho que es ilegal. Por tanto, la mesa del Parlamento y el señor Torrent especialmente no pueden después decir que no sabían que esta proposición era ilegal, que esta propuesta es ilegal, porque ya han sido advertidos y además, concretamente, el señor Torrent, el Tribunal Constitucional, ya le ha dicho que si insiste en esta vía golpista puede acabar igual que la señora Forcadell, porque estos actos son constitutivos de desobediencia, estos actos pueden ser constitutivos de delito y, por tanto, nosotros vamos a seguir insistiendo. No queremos que el señor Torrent y que los partidos independentistas vuelvan a colocar a este Parlamento al margen de la legalidad. Quiero informarles que nosotros, por supuesto, ya hemos presentado a la mesa una reconsideración para que estas enmiendas y esta propuesta de resolución que el Tribunal Constitucional ya ha dicho que es ilegal no se tenga que ver esta tarde en el Parlamento. Veremos a ver lo que pasa y, por supuesto, si el señor Torrent insiste, pues nos veremos obligados también a poner estos hechos en conocimiento de la Fiscalía. Insisto que no van a poder decir, no van a poder fingir que no sabían lo que estaban haciendo y ellos saben perfectamente que esto puede acabar de dos maneras, o bien como acabó la señora Forcadell o bien como acabó el señor Puigdemont, hoy fugado de la justicia en Waterloo. Por mi parte, esto era lo que les quería explicar. Si tienen alguna pregunta. ¿Re? Allà. Sí. El fet de que s'hagin presentat esmenes perquè el punt 11, que era el punt polèmic, precisament s'ha hagut de modificar, els fa pensar que, tot i així, doncs, el que es votarà avui, aquestes esmenes que s'han presentat i que no reiteren explícitament la defensa del dret a l'autodeterminació, sinó que es fa amb una altra fórmula, és igualment il·legal i si això, parla de Forcadell, de Puigdemont, creuen que és motiu com perquè algú pugui acabar a la presó. Sí, respecte a aquesta qüestió i al punt 11 que vostè qualificava de polèmic, trobem que no és polèmic en tant en quant el Tribunal Constitucional ja ha dit que és il·legal. El Tribunal Constitucional ja ha dit que això no es pot votar en aquest Parlament perquè va contra l'ordre constitucional. I el que fan aquestes esmenes que s'han presentat avui, que s'han presentat per Esquerra Republicana, per Junts per Catalunya i per la CUP, en definitiva, pels partits independentistes, el que intenten és burlar aquesta suspensió que ha fet el Tribunal Constitucional. Aquestes esmenes reprodueixen el literal d'aquest punt que ha estat suspès pel Tribunal Constitucional. Això és com una cosa molt tècnica, però al final el que estan fent és intentar saltar-se aquesta prohibició i aquesta resolució del Tribunal Constitucional. I, en definitiva, el que intenten és continuar amb el cop que ja vam viure el 2017. De nou, veurem aquí amb vergonya la vulneració dels drets i les llibertats dels catalans. I, per tant, nosaltres, insisteixo, hem presentat ja aquesta reconsideració a les 3 esmenes presentades per Esquerra Republicana, Junts per Catalunya i la CUP, perquè el senyor Torrent sap perfectament que admetre a tràmit aquestes esmenes doncs el que fa és anar en contra i vulnerar la resolució del Tribunal Constitucional. Sap que això és constitutiu d'un possible delicte de desobediència. I, per tant, vostè em preguntava com crec que acabarà tot plegat, doncs quan una persona insisteix en desobeir el Tribunal Constitucional, doncs evidentment hi ha d'haver conseqüències. Això ja ho hem viscut en aquest Parlament. Aquesta pel·lícula ja l'hem vista, la vam veure amb la senyora Forcadell i sembla que el senyor Torrent és Forcadell 2.0. Per tant, nosaltres el que li demanem és que no insisteixi en aquesta via del cop a la democràcia, que no insisteixi en situar aquest Parlament al marge de la legalitat i, sobretot, que respecti els drets i les llibertats de tots els catalans i de tots els ciutadans.